Ja han començat les primeres actuacions a l'edifici de l'antiga seu de l'ONCE, situat al carrer Calàbria entre Sepúlveda i Florida Blanca. El primer que es farà serà desmuntar la marquesina de la façana, retirar la maquinària de l'interior i deixar l'espai diàfan. Aquesta primera fase compta amb un pressupost de 370.000 euros i es preveu que finalitzi a principis de maig. La segona consistirà en l'adequació dels 9.000 metres quadrats destinats una part a equipaments municipals i l'altra a ús veïnal. La veritat és que estem molt il·lusionats en poder desenvolupar un projecte d'obra que ja va vinculat a una utilització social de l'edifici, pràcticament uns 3.000 metres quadrats dedicats a activitats pactades amb l'entorn veïnal, educatives i socials, i una part també molt significativa de l'edifici en serveis als ciutadans i ciutadanes de Barcelona. Per dur a terme les actuacions, a partir de l'11 de febrer es tancarà un carril al trànsit al carrer Calàbria i s'anul·larà la zona d'aparcament. La vorera quedarà tancada pel costat Besòs i es desviarà el pas pel costat Llobregat. Es preveu que l'edifici estigui enllestit a mitjans de 2015.